Hola, molt bona vesprada. Així estem un dia més en el test de magazín en Telesafor i avui anem a parlar-los del que se celebra, del que es commemora demà divendres, dia 21. I és que el dia 21 de juny se celebra el Dia Mundial de la ELA, la malaltia de esclerosis lateral amiotròfica. Ja hem parlat en este magazín, a Telesafor, alguna que altra vegada d'aquesta malaltia de la ELA, però no ens cansarem de parlar d'ella per a visibilitzar-la i cridar l'atenció per a que es continuï investigant per a trobar una possible cura o millorar els tractaments. I sempre que hem parlat de la ELA ho hem fet amb la persona que ens acompanya, que és Ángel Arcos. Ángel, buenas tardes. Hola, buenas tardes, Dani. Bueno, volvemos a hablar de la ELA. Recibimos tu llamada, que queremos celebrar el día 21 con vosotros y nosotros queremos llamar la atención en este día de mañana, que también se va a celebrar aquí en Gandía. Y es importante el día de mañana para seguir trabajando por visibilizar esta enfermedad. Sí, es importante, como tú dices, más que nada el tratar el tema, ¿no? Que la gente lo conozca, que la gente sepa que en Gandía también hay afectados, que estamos luchando, que es una enfermedad que todavía no tenemos cura y estamos un poco en el aire. No sabemos lo que va a pasar, nuestra enfermedad cada día va avanzando más y estamos un poco ansiosos de que salga un medicamento, como has dicho tú, que al menos nos paralice, nos deje como estamos, nos deje vivir. Claro, porque estamos hablando de una enfermedad neurodegenerativa progresiva que afecta a las neuronas motoras del cerebro y la médula espinal, que dejan de funcionar y, por lo tanto, de enviar mensajes a los músculos. Bueno, no has venido solo, has venido muy bien acompañado, dos amigos afectados también por la ELA. Ángel Alfaro. Ángel, bona vesprada. Bona vesprada, què tal, com estàs? Dèiem, encantats de compartir aquest temps amb vosaltres i contribuir a la causa que és visibilitzar aquesta malaltia. Per cert, encara està considerada malaltia una de les enfermedades rares, ¿verdad? La ELA. Ángel Alfaro i José Seguí. José, bona vesprada. Bona vesprada. Con Dejem, anem per pas, vamos a aprovechar un poco la experiencia. Claro. Luego recordaremos, porque claro, Ángel, recordarán ustedes, ese chico que va a hacer kilómetros y kilómetros en el Camí de Santiago, a peu y en bicicleta, y que va a ser tot un reto y va a traure la atención de todos los mitjans de comunicación del Estat español per a ese objetivo de visibilizar la ELA. Ángel, 65 años, ¿des de quan afectat per la ELA? Bueno, jo, a mi em van diagnosticar el dia 3 de maig del 2018, l'any passat pràcticament porta 14 mesos, i bueno, jo abans de que em diagnosticaren estava en problemes, que no sabia d'on venien, i vaig estar en mans de metges per a intentar solucionar, fins que van plegar al neuròleg, que va decidir que era una degenerativa i que definitivament era ELA. Bé, fins a aquest moment tot havia transcorrit normal i bé, la meva vida era d'una persona normal, de la meva edat. Tenia com a... Esportista, senderista, practicava exercici. Sí. Jo caminava prou durant tot el dia. Que en dia em coneix perquè em veia sempre caminant pel carrer. Però bueno, ha arribat això i com bé ha dit Àngel, és una malaltia que no tenim clar que té que ser de nosaltres, i fins quan ha d'arribar, perquè cada un és diferent, la malaltia de cada un és diferent, i les persones són diferents, i no ho sabem. Llavors estem ahí esperant que hi hagi alguna cosa, i per tal que la gent es consciència, hem de fer que això es visibilitzi i que la gent sàpiga que està aquesta malaltia. Però la gent del carrer sabent que està aquesta malaltia és molt important, però el més important és que l'Estat, els governs, els polítics, es conscienciaren i donaren pas als investigadors d'una manera o altra per a fer possible que això tingués una solució. Per nosaltres a la millor no arriba, però més endavant la gent que pugui diagnosticar a partir d'ara puguin tindre més esperances de les que realment tenim nosaltres, que ara no en tenim cap, perquè quan el diuen aquesta malaltia és la que tens, si no té cura ni tractament, doncs el deixen en un mal lloc, perquè si tens alguna cosa a fer per a subsanar-ho, però si no hi ha res a fer, doncs estàs un poc. I això és la puta. Jo el que voldria dir és que per visibilitzar això, com més gent estigui al nostre costat, millor. Per tant, per demà per la nit,
si poguera ser la majoria de gent acudir-ho a la plaça de l'Ajuntament, llavors entre tots fem una miqueta que els polítics sapien que això existeix i que per subsanar-ho tenen que donar-li pas als investigadors d'una manera o altra. És que per aquesta investigació fa falta pressupost, diners, per això tu, Ángel, hace pocos meses pues tuviste esa iniciativa para recorrer el Camino de Santiago, para recaudar fondos y llamar la atención, porque es importante, parlant de cridar la atención, de visibilizar. José, tú, ¿desde cuándo? ¿Cuándo el van diagnosticar ELA? Ara em va adreçar i va quedar. Quan em donen la notícia, diuen que no té cura. I una cosa, és important el dia de demà, el Dia Mundial, per a visibilitzar la ELA, i tots i totes hem d'acudir. Ara recordarem les activitats que estan previstes aquest dia. És important, veritat, que tots estiguin al vostre costat. Sí, molt important, perquè som grans desconeguts. Sí. La malaltia és molt desconeguda. Es desconeguda y hem de apoyar para visibilizarla. Mañana, Ángel, a las 12 del mediodía y a las 9 y media son, sí, las citas. Mañana vamos a hacer tenemos dos citas previstas para mañana en el Ayuntamiento de Gandía. La primera será a las 12 del mediodía. Leeremos un manifiesto junto a mis dos compañeros. Y luego por la noche, a las 9 y media, en el Ayuntamiento, como bien ha dicho Ángel, haremos el encendido de las luces, ¿no? Y desde aquí también, desde el Palacio Ducal, ¿no?, este emblema de Gandía, pues llamar a todas las personas e invitarles sobre todo a que vengan el próximo, bueno, mañana a las 9:30 a hacerse la foto y a verle encendido, ¿no? Que nos apoyen y que sumen, vamos, sumar realmente en lo que se trata. Yo supongo que a las 12 del mediodía, en esa lectura de manifiesto, será un poco la línea de lo que estaba comentando también Ángel Alfaro, que es dar un toque de atención y también reivindicativo, ¿no? Que no se olviden, y una mayor inversión para la investigación. Que sea en nuestra enfermedad, que sea de la prioritaria, ¿no? Porque de momento, como bien ha dicho Ángel, no tenemos cura. Está en el aire, entonces que los políticos, los farmacéuticos, los doctores, los investigadores, que sí que están haciendo proyectos, sí que hay proyectos en marcha, pero no lo suficiente fuertes para que al menos nos saquen un medicamento, ¿no? Que insistan, que apoyen económicamente, que lo hagan visible, ¿no? Como ponen la camiseta, que lo hagan visible, que lo conozcan todo el mundo, sí. Que se investigue más. Es que no. Porque claro, tratamiento farmacológico, hay algún tipo de tratamiento, pero es para atenuar, digamos, el dolor que pueda suponer. Es un medicamento que se llama Riluzol. Y nos alarga la vida a unos meses, nada más. Es así de triste, es contarlo, es triste, pero es una cosa. Ángel y José, sois personas, hombres, que habéis practicado deporte. Para un poco destacar esa idea, bueno, contigo, Ángel, lo hemos podido comprobar perfectamente. En esos, ¿cuántos kilómetros fueron los que te hiciste? Como 1.300, más o menos. 1.300 kilómetros. Ahí estuvimos siguiéndote, sí, a través de Radio Gandía Ser, esas conexiones que nos atendías tan amablemente. Claro, personas que han practicado deporte. Tú has, ya lo demostraste, la bicicleta, sí, bicicleta es lo tuyo. José, también bicicleta, ¿no? No es morno. En cada un desmorno. Caminar, en comentaves. Caminar. Jo he jugat a futbol quan era més jove. Com vaig deixar de jugar a futbol, pues m'he dedicat a caminar. Caminar per pla i fer muntanyes. Totes les muntanyes de la Safor les hem pujat i bueno, això era la meva vida i la meva forma de fer el deport. Tenia dos grups de senderistes, el de Benedrà i el de Barç, i ho combinava molt bé, anàvem molt bé, fem uns quilòmetres per la muntanya, i ja el dic, totes les muntanyes, el Mont Cabrer, el Cadell, el Mont Duber, el Molló de la Creu, tots s'han pujat diverses vegades. I bueno, era molt feliç, fins que va plegar això, i ara pues, soc igual de feliç, perquè no soc una persona negativa, però recordes aquells moments, aquells amics, aquells companys, on passaves uns dissabtes molt agradables o uns diumenges molt agradables, que ara no es pot fer. El de veres que jo m'ha acoplat i dir la vida conforme la puc viure, que a més no pot ser d'una altra manera, té que ser així. Però clar, recordes aquell temps i saps que no tornaran i bueno, doncs bé,
Sí, ara es tracta de lluitar per això, però almenys les persones que venen darrere que tinguin, pues, que visquin aquesta malaltia de la millor manera o en millors condicions. Però clar, jo el que quería era atar l'atenció en el hecho de que cualquiera, a cualquiera nos puede pasar. Tengas una vida activa, menos activa, siendo el más deportista de todos. Mira nuestro ejemplo, personas que nos cuidamos, gente sana, nos ha pasado, ¿no? Estamos todos dentro de la bolsa. No es la ELA, puede ser cualquier enfermedad. Hay que ser un poco más humanos y más arrimar el granito de arena, ¿no? Y no pensarse que por mucho dinero, mucha fama que tengas, te salvas. Estás también en el bote. Estamos todos en el bote, somos todas las personas iguales. Bueno, pues volíem formar part d'aquesta crida, d'aquest toc d'atenció, per a que el que és la investigació, per a trobar una solució, una millora a la ELA, no es limite sols a iniciatives com la teua, de persones particulars que fan algun repte per a traure patrocinadors, donacions, sinó que siguin els governs responsables polítics els que aporten ese pressupost per a la investigació de l'ELA i també, sobretot, fer-nos ressò que demà tota Gandia acudisca a les 12 del migdia a la plaça, a les portes de l'Ajuntament per escoltar aquesta lectura de manifest, per a saber realment el que passa i el que es pretén per part dels afectats i sobretot també a les 9 i mitja de la nit, aquesta encesa de llums també en la plaça de l'Ajuntament per a celebrar o estaré recolzant els afectats de la ELA. La malaltia esclerosis lateral amiotròfica, que està reconeguda com a malaltia rara. Ángel, un placer volver a hablar contigo. Ya sabes que tienes las puertas abiertas aquí siempre que quieras. Nuevamente también gracias por vuestra colaboración a ti y a todo el grupo de Televisión Gandía. Es algo emocionante, ¿no? A mí se me ponen los pies de gallina cuando llamo y enseguida lo que haga falta y la gente se une, ¿no? Se une a este lema, a esta lucha y sobre todo a esta visibilidad de la enfermedad. Aquí lo pone, la ELA existe, conócela. Ese es el lema, ¿verdad? Correcto, sí. En este caso, pues hemos venido con los tres compañeros que somos aquí en Gandía para, más si cabe, unirnos y tener más fuerza para dar más visibilidad. Efectivamente. Ángel. Sí. Bueno, vosaltres tres, on veieu, som els que estem visibilitzant això. Som sabedors que en la Safor hi ha més gent. Que no es preocupa ningú per eixir al carrer, que no passa res. Al contrari, tenim més vida, sí. Jo quan em quedo un dia en casa ho passo molt mal. Tinc que eixir tots els dies. Si n'hi ha algú que estigui dins de casa, que no vulgui visitar, que el vegi malalt, que no es preocupa, que no passa res i que eixi al carrer, es trobarà millor. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i demà a celebrar tots el Dia Mundial de l'ELA. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Ángel, ja sabes, hasta la pròxima, que seguiremos hablando. Muchas gracias, Dani. Posem el punt i final al Test de Magazín des d'ací, des del Palau Ducal. Recorden, demà, dia 21, Dia Mundial de l'ELA. Esclerosis lateral amiotròfica. Ací a Gandia, com moltes altres localitats, afortunadament se celebra per a visibilitzar aquesta malaltia, anomenada malaltia, una de les moltes malalties rares. A les 12 del migdia demà, en la plaça de l'Ajuntament, lectura de manifest, i a les 9 i mitja de la nit, encesa de llums, també a l'edifici consistorial. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i els esperem en el pròxim magazín, ací a Telesafor.